Hola, sóc la Carlota Bruna. T'agrada la natura, els animals, les plantes, els rius? Doncs per gaudir-ne ara i en un futur, hem de tenir cura i preservar aquest fràgil equilibri natural, ja que la nostra petjada el podria malmetre per sempre. Ens trobem al centre Camadoca de l'associació ADEFA, un centre que col·labora amb la conservació de fauna salvatge. Aquí es crien diverses espècies autòctones en perill d'extinció, com les nàiades, el cranc de riu o la tortuga mediterrània. Alliberant a natura espècies invasores posa en perill la supervivència de les espècies autòctones. Ser part de la solució és a les nostres mans. Hem de ser molt curosos i no comprar ni alliberar espècies invasores als espais naturals. I si tens un animal exòtic i ja no te'n pots fer càrrec, com aquesta tortuga de Florida, no l'abandonis a la natura. Posa't en contacte amb centres com aquest. Només així podrem protegir els nostres hàbitats. Quan visitis la natura, observa els animals i les plantes sense molestar-los. No els donis a menjar ni t'emportis cap espècie ni cap pedra. El nostre patrimoni geològic també l'hem de preservar. I recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans d'anar a la natura i fes cas de les recomanacions i normatives per tal de que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.